Benvinguts, senyores i senyors, a un nou espai de Fil Directe, aquí a Mar Televisió. Avui tenim als nostres estudis a la senyora Lina Morales, alcaldessa de Cabrils, que la podríem definir com l'alcaldessa valenta, propera i tenaç. Bones, benvinguda, alcaldessa. Gràcies. Què li semblen aquests tres adjectius? S'identifica? Sí, potser sí. Tenaç, sobretot. Tenaç molt, molt. I valenta. Aquest any ha demostrat ser molt valenta en moltes coses. Bé, les coses, a vegades com venen, bueno, pues, has de reaccionar i la reacció és una cosa espontània, no? Potser sí, no ho sé. N'afegiria algun d'altre que la qualifiqués? No, o que la... propera, si és veritat. No. No, crec que no. Propera vol dir que la gent pel carrer la pot parar? Sí. Encara que siguin preguntes incòmodes, vostè la respon? Sí, normalment sempre són preguntes incòmodes, perquè quan et paren pel carrer, poques vegades és per felicitar-te per alguna cosa, no? Sempre és per queixar-se d'alguna cosa. Però bé, penso que entra dintre de la responsabilitat i dintre de la feina i, per tant, bueno, intentem ser propers. A part de que també tothom sap que en l'Ajuntament sempre tinc la porta oberta del despatx i molta gent es presenta allà sense demanar visita i, bueno, i se l'atén. Si en aquell moment jo no estic ocupada, se l'atén també. Ens agradaria que ens fes una valoració d'aquest 2014, del seu mandat i del seu equip. Per començar, ens agradaria la seva opinió de la sortida de l'equip de dos membres que estaven governant amb vostè, en coalició, un del partit del Vic i l'altre del PP. Bé, a veure... Amb la perspectiva. Sí, sí, a la perspectiva del temps. El primer que va sortir va ser el del Vic, el representant del Vic. Va ser una sortida quasi forçada, perquè al cap d'un any d'estar governant plegats, bé, aquest senyor el que feia era fer oposició del mateix equip de govern. És a dir, controlar no és la paraula potser, es posava amb les coses que feien els regidors de l'equip de govern, criticant a vegades inclús, buscaria l'adjectiu ara, enriguent-se, no una mica potser, del que estaven fent tot l'equip de govern. I llavors, bueno, vam pensar que per estar fent d'oposició, pues, el seu lloc era estar a l'oposició. I, de fet, no el vam fer fora, però sí que li vam treure totes les delegacions, tot el que tenia delegat, se li va treure i, per tant, ell va tenir que plegar. Per tant, entenc que no feia una aportació constructiva al govern. No, constructiva gens, gens ni mica. Aquest va ser bàsicament la... Constructiva gens, gens. I per això vam decidir el que vam decidir. Va ser un any que hagués pogut funcionar molt bé, perquè sempre he considerat que és una persona molt treballadora i és una persona fins i tot intel·ligent, però el seu tarannà no és per estar governant. Més aviat és un tarannà per estar a l'oposició. Sí, que els interrogui des de l'oposició, que els posi una mica... És normal que ho faci. A vostès, que estan governant, doncs, entre l'espasa i la paret, no? Si està a l'oposició és normal que ho faci, sempre i quan sigui una oposició constructiva, que tampoc és el cas. Però l'oposició ja sabem com més o menys pot funcionar. Però estant en l'equip de govern, doncs, no era de rebut que estigués... Perquè sempre pots parlar, no? Quan fem les reunions d'equip de govern, és el moment de dir, jo no, a mi no em sembla bé això, a mi no em sembla bé allò, això es podria canviar, però no, llavors, publicant en la seva pàgina web, o inclús, bueno, enriquent-se'n de moltes coses que feia algun regidor, alguna regidora. Per tant... repeteixo, és una persona que crec que on està més còmoda és a l'oposició. També és un tema de lleialtat, no? Perquè si acordes entrar en un govern que té uns pactes, evidentment, en funció de del que el seu partit portés i el que el portés el partit de vostè, Convergència sí, i Unió, sí. Doncs és mantindre aquesta lleialtat, no?, als pactes. És important tenir lleialtat. De fet, jo el vaig cridar que vingués a governar precisament per això, per lleialtat.
perquè quan van fer la moció de censura l'altra vegada, que vaig estar només com a alcaldessa 8 mesos, després, de fet, no el necessitava, perquè ja amb el pacte que havíem fet amb el Partit Popular ja teníem 7 regidors, per tant ja teníem una majoria. Però vaig considerar que de fet, ell m'havia donat molt de suport quan m'havien fet fora amb la moció de censura. Durant els 3 anys restants, o 3 anys i una mica més, que vaig estar a l'oposició, ell també em va ajudar i em va donar suport. Per tant, jo per lleialtat el vaig cridar al govern, tot i no necessitant-lo. Però després va sortir com va sortir i vaig dir, bueno, pues no pot ser. No, està clar. No. El propòsit de governar és fer aquelles coses que un té en el programa, pot variar-los en funció, no, de les circumstàncies, però sobretot és fer créixer, no? I entre tots navegant, o sigui, remar tots cap al mateix camí, sí. I quan a la regidora del Partit Popular va ser conseqüència del tema que vam tenir del padró, que llavors, perquè ja feia 3 anys que ella estava a l'equip de govern, no havien tingut cap problema, cap ni un, o sigui, havien fet un pacte des del començament de que els temes identitaris nacionalistes, tothom tenia llibertat de vot, per tant, votaven contra ella si no li semblava bé en els plens. No havíem tingut mai cap problema, ens havíem entès molt bé i el problema va ser el tema del padró, que llavors el seu partit la va obligar a plegar, a dimitir. Però tampoc hem tingut cap problema posteriori, amb ella. O sigui, a l'oposició, quan ella entén que és una cosa normal el que estem proposant, pues si no vota a favor, com a mínim s'abstén per donar governabilitat. O sigui que no hem tingut cap problema. I ara, com es planteja el 2015 Bueno, ens hem saltat una mica el guió. Com es planteja governar el 2015 amb un maig, que, o sigui, el tenim aquí davant, d'aquí 5 mesos, hi ha unes eleccions. En els plens es pot veure que, diguem-ne, hi ha hagut un canvi de seients amb la formació del ple. Iniciativa, Verds, s'ha acostat més a diguem-ne, a vostès, i tenim a l'altre costat, doncs, PP, socialistes, Vic, Esquerra Republicana, fins i tot. Com tenim les relacions en aquest moment? Bé, les relacions són molt correctes. Diria que pràcticament amb tothom, menys normalment amb dos partits, però que s'ha vist ja en els plens al llarg de tots aquests anys, que bueno, estan pel no, tan senzill com pel no. O sigui, facis el que facis, sempre han de dir que no. Poques coses han votat a favor, ha sigut coses molt clares que llavors els hagués perjudicat fins i tot votar en contra. Però a part d'aquests dos partits, amb els altres tenim una relació molt, molt correcta, molt cordial. És veritat que Iniciativa s'ha acostat al govern. Quan va plegar la regidora del PP, la representant d'Iniciativa va dir, jo us donaré suport perquè no estigueu... estem en minoria, però perquè no tingueu problemes, us donaré suport sempre i quan les coses que presenteu jo estigui d'acord, no? Sempre i quan els pressupostos pues, continuïn tenint un bon marge social, sempre i quan no sigui cap disbarat, i és el que ha fet. O sigui, ens ha donat suport, fins i tot ha col·laborat, tot i estar en l'oposició, amb alguna regidoria. Amb els plens anteriors donava la sensació que qui es anés a acostar més a l'equip de govern fos Esquerra Republicana, però finalment no sembla que hagi estat així, no? No. Tot i que Esquerra Republicana també va dir en el seu moment, quan se'n va anar la regidora del PP, que ells també ens donarien suport. Que, de fet, quan em va dir la paraula no, jo continuaré fent com fins ara, vaig pensar, doncs, poc suport tindrem. Perquè jo considero que Esquerra no ha donat suficient suport. És més, ara, quan el PP ha plegat, podia haver demostrat que s'acostava molt més al govern. No ha sigut així. Vull dir, ell sabrà per què. La persona que s'ha costat més, des de llavors, ha sigut la d'Iniciativa i és amb la que hem pogut comptar més. Per acabar aquest tema polític, m'agradaria que féssiu una valoració dels vostres regidors que formen l'equip de govern. Suspendríeu algú? Sí que és una... Bé. No cal que digueu noms, però sí accions... Sí, o sigui, és l'hora de fer balanç. Sí, és l'hora de fer balanç. Jo penso que la majoria han treballat bastant bé dintre de les seves possibilitats. Hi havia gent que
mai he estat en la vida política tampoc, i això es nota una mica en el moment d'estar governant, que és entrar en un govern ja sense tenir massa idea, no? Però que la majoria han resultat molt bé, han treballat molt bé. Evidentment, algú no repetirà. Algú no repetirà per problemes personals, algú altre no repetirà per altres tipus de problemes, però la resta, doncs sí, entenem que continuaran, i gent amb moltes ganes de treballar i amb moltes ganes de fer coses pel municipi. Bueno, això està molt bé, perquè estem ja, deu estar a la cuina, com a mínim, anant al súper, que diríem abans de començar a cuinar, no? Sí. Preparant el proper equip de govern. Sí, estem, bueno, equip de govern o no. De moment les llistes. De moment entrar preparant les llistes, amb les ganes, evidentment, de repetir, perquè penso que en cada cosa és el tinter, perquè sobretot amb l'administració 4 anys és poc, perquè hi ha vegades que hi ha coses que bueno, les vols tirar endavant, però pel tema burocràtic, pel tema de subvencions, pel tema de pressupostos, ha sigut impossible, i tens la idea de continuar-ho, no? Per tant, la idea és continuar governant ara. No se sap mai, sempre, també dic jo, que no es pot dir blat fins que no està el sac i ben lligat, per tant, ho veurem això al maig. Però la idea és per això ens presentem, no? Per continuar i com a mínim per poder acabar la feina que hem començat. Doncs parlem de la feina feta. Quina valoració, quines coses s'han fet durant aquest 2014 que ara, fent també el repàs, li venen al cap? Començant des del gener, si va repassant els mesos de l'any? Hem fet moltes coses aquest 2014, perquè és el que deia, en política i governant, el temps és molt lent, les coses costen molt de fer-se. Però aquest any hem fet bastantes coses, perquè ens hem dedicat moltíssim a les urbanitzacions. Estem ara fa pocs dies i encara s'està fent, estem arreglant paviments d'algunes urbanitzacions que ja fa anys que estan recepcionades i que estaven malmesos des de fa molt de temps, els estem arreglant. Ara farem també unes aceres d'unes altres urbanitzacions que també estan molt malament, que pràcticament no s'hi pot caminar. Perdona que la interrompeixi, perquè per la gent que no coneix Cabrils, tal, quantes urbanitzacions té Cabrils? Tenim, entre grans i petites, més de 50 urbanitzacions. És que, clar, la gent tenim moltes urbanitzacions. És la problemàtica que tenim del municipi. De fet, el municipi de Cabrils és petit, però és molt extens en territori. I el que costa més mantenir és precisament els metres i metres i metres o quilòmetres que tenim de paviments, més que res a les urbanitzacions. N'hi ha moltíssimes. Llavors ara estem fent, com deia abans, de les més antigues, les que fa més temps que estan recepcionades, i estem arreglant, perquè la veritat és que estaven bastant malament. Però també hem fet, i això durant tots aquests anys, urbanitzacions que no estaven recepcionades, que ni tan sols tenien idea de recepcionar-se ara pel tema econòmic, pel tema de la crisi, perquè, sí, clar, primer la gent ha d'arreglar les aceres, arreglar els carrers, ha de fer l'enllumenat i després entregar-ho a l'Ajuntament, no? Això representa molts diners, segons els metres lineals que tens de façana. Aleshores, ja vam quedar d'acord amb alguna urbanització que encara no està recepcionada, que no era el moment, enteníem que no era el moment. Que més endavant, doncs, potser sí, no? Si allò de la crisi va una mica millor. Però tot i així, hem arreglat, no al 100%, perquè això no es pot fer, perquè és un greuge comparatiu amb els altres que han pagat per poder estar recepcionats, però sí, hem arreglat bastants defectes que havien en els carrers. No s'han asfaltat alguns carrers, però sí que si hi ha alguns bonys, doncs s'han arreglat, s'han tallat les arrels dels pins, que és el que més ens fa malbé tot el paviment, i després s'han compactat les terres perquè la gent, com a mínim, pugui entrar i sortir de casa seva amb dignitat. Això s'ha fet a moltíssims llocs del municipi, moltíssims. Per exemple, amb el tema d'educació, aquest any era l'any que l'Institut havia de posar-se en marxa en un nou edifici. Uh-huh. Això finalment s'ha pogut aconseguir? Bé, fa pocs dies hem anat als serveis territorials, hem parlat amb el director de serveis territorials. De fet, aquest institut sembla que sigui la història de mai acabar, perquè de fet tenim que començar el novembre, ara després ens van dir que el febrer, i ara resulta que ja no serà el febrer, que serà més tard. Aquest any la Generalitat l'ha posat en els pressupostos, el gasto de la partida de l'Institut. Abans no estava en els pressupostos, estava extrapressupostari,
pel que sigui, jo suposo que va haver-hi necessitats d'altres llocs que ja havien començat per poder-los acabar, van agafar aquests diners de la partida extrapressupostària i ara aquest any està amb el pressupost. A mi el que em fa por és que estan en el pressupost, aquest pressupost no s'aprova, doncs aquest pressupost, què passa? De tota manera, a mi m'han assegurat que sí, que ja està a punt, que ja dintre de 4 dies ens venen a demanar precisament que ampliem la llicència d'obres perquè, clar, era molt antiga i ja està a punt de caducar. Evidentment que l'ampliarem, evidentment que farem per part de l'Ajuntament, posarem totes les facilitats perquè aquest institut tiri endavant. I entenc que sí, que aquest 2015 començarà ja l'institut, més tard del que teníem previst, però que començarà l'institut. Ha sigut una guerra, eh? Ha sigut una guerra, potser la guerra no és la paraula, ha sigut un esforç molt gran perquè l'Ajuntament no ho ha deixat ni un moment. Ha anat a veure la consellera, ha anat a veure el director general, ha anat a veure a tothom que feia falta. En qualsevol cas, podríem dir que és una partida d'aquelles que assumeixen els ajuntaments però no li pertoquen, que està en una entitat superior, no? No li pertoca, o sigui, de fet, l'Institut és tot Generalitat. Inclús un cop fet l'Institut, pertany a la Generalitat. No així les altres escoles, que sobretot la de l'Olivera, un cop feta, és del municipi i el manteniment l'està fent el municipi. Però l'Institut no, l'Institut és tot Generalitat. De fet, on està l'Institut ara, que està en Barracons i estan ocupant una masia, propietat municipal, els 2 primers anys d'aquest govern, nosaltres encara estàvem pagant el que és el gas, el que és la llum, i al final ens vam plantar i vam dir no. No, perquè aquesta masia és municipal, l'Institut l'ha de mantenir Generalitat, doncs que pagui la llum i que pagui el gas, més, fins i tot em consta que la Generalitat va pagar el cablejat, perquè van fer un cablejat nou perquè era una masia antiga i estava malament. El que passa és que el municipi té ganes de recuperar aquesta masia, perquè ja en el programa electoral anterior, el del 2011, nosaltres portàvem que amb aquesta masia i volíem fer coses, tot i sabíem que allà estava l'Institut encara. Però pensàvem que en un any, dos com a molt, quedava lliure. De fet, hem acabat la legislatura i continua estant allà a l'Institut. O sigui, una de les coses que nosaltres portàvem al programa no les hem pogut fer per culpa de que l'Institut encara està utilitzant la masia. De totes maneres, en aquests moments tan complicats que estan passant moltes famílies i el propi país, perquè potser des de Madrid ens volen vendre la moto de que això s'ha acabat, però com a mínim aquí a Catalunya no s'ha acabat. No, almenys estem pitjor perquè ja se n'encarreguen des de Madrid que estiguem pitjor. Per tant, el fet de tenir l'Institut en el mateix municipi hauríem inclús de donar gràcies en aquest sentit, no? O sigui, perquè altres municipis probablement que no estaven ni en aquest procés de tenir barracons no tenen ni l'Institut, no? I s'han de desplaçar fora. Evidentment, jo penso que hem guanyat el tenir l'Institut en el mateix municipi i no a fora, perquè per la cohesió social va molt bé que tota la joventut agafi amistats amb gent del municipi, que no estiguin en un altre municipi i acaben agafant amistats amb gent de l'altre municipi i llavors marxen a fer activitats o fer el que volen en un altre municipi. O sigui, penso que és molt important que l'Institut estigui a Cabrils. I també des d'aquí voldria fer una crida a tots els pares que s'ho pensin molt abans de treure els nens de l'Institut, que hi ha ara, perquè aquest any passat han hagut alguns pares que han tornat a Vilassar de Dalt. Clar, evidentment, a l'Institut no el fan les parets. A l'Institut el fa bueno, el claustre i el fa els mestres. No? Sí, i és un bon institut. La veritat és que els primers que han sortit ja d'aquest institut per estudiar un batxillerat estan traient bones notes i estan tirant endavant molt bé, o sigui, per tant surten molt ben preparats. Penso que els pares, abans de treure'ls, tindrien que pensar en això, que els mestres són bons, que fan una bona feina i que, a més, per el que he dit abans, per la cohesió social, és important que els nanos estiguin dintre del mateix municipi, perquè llavors tenen les amistats dintre del municipi i fan la vida dintre del municipi. I creen, aleshores, la continuació d'allò que són els moviments associatius, no? Exacte. I creen que n'hi ha forces a... A Cabrils n'hi ha forces, però grans ja. O sigui, la joventut no acaba d'implicar-se i potser és per això, perquè bueno, durant molts anys han fet la vida de joventut en un altre municipi i llavors els ha costat implicar-se en els projectes associatius que tenim al municipi de Cabrils. Per tant, la vida de les associacions, el que tenim el problema de la piràmide invertida, no? O sigui, sí. Se'ns està envellint, però tot i així
funcionen bé, són participatives, funcionen, es va crear el Consell del Poble... Sí, estan... funcionen molt bé. El Consell del Poble ara ha quedat parat perquè pels estatuts del Consell del Poble als 2 anys es tenia que canviar el vicepresident i una sèrie de gent. Han marxat ells, però no hi ha hagut substitució, o sigui, ara ho hem deixat parat perquè hem dit, bé, ara entre que venien festes de Nadal, després ve època electoral, penso que ho tiraríem endavant, si tornem a sortir, ho tiraríem endavant potser d'una altra manera, perquè l'experiència és un grau i llavors saps el que ha fallat. Aquí no teníem història de tenir Consell del Poble ni de tenir pressupostos participatius i la gent no ha acabat d'acostumar-s'hi, però penso que ara, amb l'experiència que hem tingut, penso que funcionaria. Bé, tot és qüestió de començar a caminar, no? Exacte, tot és qüestió de començar a caminar. I nosaltres hem començat a caminar, sobretot amb la participació ciutadana, hem començat a caminar molt, que no s'havia fet mai. És més, en els plens hem donat veu a la gent, al públic que ve. Abans els plens acabaven els precs i preguntes dels regidors i s'acabaven. Nosaltres hem donat l'espai que tothom que ve en els plens pugui fer preguntes a qualsevol dels regidors que hi ha allà, govern o oposició. Sempre per això es fan al govern les preguntes. Els ciutadans que segueixin els plens per Mar Televisió, siguin de Cabrils o no, crec que poden veure que moltes vegades el ple dura molt poquet i les preguntes dels ciutadans no. Duren moltíssim. Amb això no estic d'acord. El ple dura molt. A vegades el fan durar molt amb tonteries, amb preguntes que dius no tenen sentit, amb coses que ja s'han parlat amb altres plens, però és que hi ha gent que vol tenir el seu minut de glòria. I llavors ha d'estar parlant, encara però que en no, resum no digui res. Però no s'està referint a la gent del poble, sinó s'està referint... No. Per això dic que els plens duren molt abans... Abans de donar la veu al poble. Evidentment. I després es dona la veu al poble, però la gent, precisament del poble, fa preguntes més concretes. Vull dir, és la gent que sap el que vol preguntar, que sap el que vol, i llavors ho pregunten. No passa així amb algun regidor o regidora. Això és la política, no? Sí. Hi ha 20.000 definicions de política que no entrarem. La gent gran, que estàvem parlant de, doncs, que és un poble que dona la sensació de ser un poble familiar i per, diguem-ne allò, per gent gran, com per jubilar-se, no? Perquè és un poble tranquil, tal. Té aquesta percepció vostè? Vol canviar aquesta percepció del poble o no, ja li està bé? Jo crec que aquesta percepció del poble està bé. De fet, la gent gran del municipi és molt activa, participa en moltíssimes coses. Potser és la gent més activa que hi ha. Tenen el seu casal, estan en el seu casal, els hem intentat mimar moltíssim, hem fet sortides per la gent gran, s'han fet conferències, no hem parat de fer coses per la gent gran perquè se sentin còmodes i crec que estan còmodes. Penso que estan contents i estan bé. S'han fet activitats per la gent gran també. Hem organitzat també, bueno, vam demanar a la Diputació un espai per la gent gran, un espai de salut que s'ha fet. És el que li anava a dir, perquè associat a la gent gran va la salut, que no és una competència de l'Ajuntament, ni molt no, menys. No, sanitat. Però vostès se n'han preocupat en fer diverses coses, no, al respecte? Sí, hem fet moltíssimes coses. Hem fet campanyes del glaucoma perquè la gent pugui, bueno, anar allà en el poble mateix, pugui mirar com estan. Perdó, que tinc un engustipat. Suposo que se'm nota amb la veu. Estem tots... Sí. Crec que ho hem demostrat. S'han fet moltes coses per la gent gran. Després, amb aquest espai que t'estava dient lúdic de salut, bueno, ho hem demanat a Diputació. Ja n'havia un, que s'havia posat feia uns anys enrere. Ara s'ha posat un altre en un altre espai. I de fet, hi va moltíssima gent gran allà a fer esport. I benestar social també està molt actiu, no?, en aquests moments. Moltíssim. Moltíssim. Quines són les prioritats que té benestar social? Bé, les prioritats que té benestar social són ajudes a pagar lloguers, ajudes a pagar el rebut de la llum, el del gas, perquè hi ha famílies que ho estan passant verdaderament malament. Llavors, hem fet un conveni entre benestar social també i Càritas del municipi, que funciona també molt bé, i entre els dos donen ajudes també a aliments. De fet, la gent per anar a demanar aliments ha de portar primer un paper de benestar social perquè llavors el benestar social valora si és veritat que aquella família té aquella necessitat o no, perquè hi ha vegades que sempre hi ha la picaresca, no? I entenem que no, que això és per ajudar la gent que verdaderament ho necessita. Han fet aquest conveni que funciona molt bé amb el mossèn i les treballadores socials
i des de llavors estem ajudant moltíssim, moltíssim. No ho sembla des de fora, aparentment Cabrils diria que és un poble sense crisi, aparentment, eh? N'hi ha molta, i molta gent també d'urbanitzacions, perquè clar, normalment allà són cases que van començar els avis, o les van edificar els avis, la gent s'ha anat fent gran, no poden mantenir el que costa mantenir una casa d'aquestes, i llavors la gent ho està passant malament. Crec que ens quedaria el tema de comerç, el tema dels comerços, que també se'ls està donant una activitat, doncs, no precisament en aquesta legislatura, però si, o si durant aquesta legislatura, no enguany, rectifico, doncs s'ha fet els carrers peatonals, s'ha fet una, o sigui, s'ha fet una inversió en quant a la circulació en el municipi. No, això estava en la legislatura anterior, del carrer de Vianants estava la legislatura anterior. Però tot i així han fet una pacificació... Això sí, han fet una pacificació del centre del poble, a veure, hem fet una zona que és mobilitat invertida, que és tot el que és el Torrent Roig, que divideix, com si diguéssim, una part del poble amb l'altra, i és un lloc de bastant de pas. I llavors allà han fet doncs això, la mobilitat invertida, o sigui, allà tenen prioritat els vianants. També han fet un gran espai per poder creuar al carrer, posant uns reductors de velocitat en un cantó i en l'altre, i verdaderament s'ha notat moltíssim, perquè la gent ara pot creuar allà més còmodament, perquè els cotxes han de parar la força, perquè com que tenen el reductor, bueno, si no es carreguen el cotxe. Per tant, ha de funcionar així. Hem baixat la velocitat a 20, en el centre, en el cas del poble, i en les urbanitzacions a 30, màxim, perquè també a les urbanitzacions la gent acostuma, quan ve una recta, a córrer massa. Llavors allà també ho hem posat a 30. La carretera, evidentment, és a 50, però hem baixat la velocitat. Encara no ens hem posat massa serios amb això, però ja arribarà el punt que ens tindrem que posar serios, perquè, malauradament, la gent el que entén és quan té una multa. Llavors, quan ja hi ha les primeres multes, bueno, especifica una mica, la gent ja no corre, perquè diu, no, això va en sèrio. És una llàstima que... Sí. Perquè és un poble que, a més, el que té, jo sempre ho admiro, perquè aquí a Premià, que és on tenim la televisió, és un poble molt difícil d'aparcar. Sí. I, a més, de difícil has de pagar, o sigui, té les dues no-nos, diríem. Ja. I Cabrils té places on té, bueno, amb estacionament limitat, però és gratuït, o sigui, sí. I places fins i tot sí. Que són totalment gratuïtes, aleshores, sí. Clar... Això hi ha molt pocs municipis que encara ho mantinguin, perquè sí. Inclús en el seu pressupost, crec que no és el cas, posen un pressupost, una partida que ve de multes, o sigui, dona la sensació als ciutadans de l'afany recaptatori dels municipis. No? Aleshores, ja. Això enfada molt, no?, la gent. A veure, s'ha de buscar un equilibri. Cada no, municipi s'ho arregla com bonament pot, no? Evidentment. Nosaltres a Cabrils sí que tenim un, dos, tres, fins i tot tenim quatre ja aparcaments, perquè hem arreglat un de sorra que hi ha just a l'entrada del poble, que tenia un problema que es feien uns forats molt grans. L'hem il·luminat, perquè per la nit es veu ara perfectament. És amb sorra, és amb terra, però es pot aparcar perfectament. Després hi ha uns altres que havien, i sí que hi ha la plaça, l'aparcament del centre del poble, que aquest és d'horari limitat, només aquest. Els altres que hi ha no són d'horari limitat, de fet pot aparcar tothom. Entenem que ha de continuar així, perquè si volem que el comerç també tiri endavant, perquè també és el que li dona vida a un poble, que hi hagi comerç, doncs ha de ser que la gent, quan baixi al poble, trobi un lloc per aparcar a prop i que no li costi... res. I és per el que nosaltres apostem. Al mateix temps, pacificar verdaderament el centre, que és el que nosaltres estem fent també, pacificar el centre perquè la gent gran i les criatures puguin atravessar el que deia el Torrent Roig amb el mínim perill. Ha hagut un moviment de gent que volia que la plaça que hi ha, l'aparcament que hi ha al centre del poble fos una plaça i treure l'aparcament. Bé, nosaltres no hem decidit encara res perquè quan es tingués que decidir això, sempre hem dit que nosaltres el que faríem seria posar a votació del municipi, que el municipi decideixi què vol. Entenc que una cosa així és important, ha de ser la gent que digui com vol el seu poble, si vol tenir, continuar amb l'aparcament o tenir una plaça. Quan arribi el moment
la veritat és que nosaltres ho posarem així, a votació del municipi. De fet, ho volíem fer ja, volíem aprofitar les europees, quan van haver-hi les eleccions europees, per aprofitar que es desplaçava molta gent a votar, poder nosaltres fer la votació aquesta de si volíem plaça o aparcament. Vam demanar el permís, la Junta General de Zona de les eleccions ens va dir que cap problema, que es podia fer, però clar, vam tenir que demanar el permís a l'Estat. De moment és que ni ens han contestat. Imagino que hauríem veure votacions en el municipi que parlen del padró, ni ho mirem, ni ho mirem. Però vaja, nosaltres ara hem estat fora, he estat a Suïssa per estar mirant precisament la democràcia directa que tenen ells i penso que a poc, inclús des dels municipis, podem anar-ho implantant. No fa falta moltes coses demanar a l'Estat. Entenc que nosaltres fent una llei de consultes pròpia del municipi per coses així no ha d'haver-hi cap problema. Jurídicament no hi ha cap problema. Per tant, farem, si tornem a sortir, perquè ara no dona temps, evidentment, una llei de consultes, perquè qualsevol cosa important que sigui del municipi, la gent pugui dir la seva i el que surti per majoria és el que es farà. Penso que això és l'essència de la democràcia. L'essència de la democràcia és que la gent pugui dir com vol viure en el seu municipi o en el seu país i què vol fer. De fet, a més, no és molt estrany. Als Estats Units, quan van a votar el president, voten bastantes coses més. Sí, sí. No només voten el president, això no traspassa, perquè, però es voten coses a nivell dels estats, a nivell dels municipis, o sigui, sí. Penso que ha de ser així. I aquí estem molt allunyats encara de tot això. Però si els municipis ens hi posem amb el seu granet de sorra, amb el que puguin fer, bueno, mica en mica és allò que s'anirà escampant i tots els municipis podran fer això, una democràcia més participativa. Jo, se'ns està anant el temps i hi ha un tema que, a més, des de Mar Televisió anem a fer una campanya perquè creiem que és un tema que no només afecta a Cabrils, sinó que afecta més pobles i els altres pobles estem callats o els ciutadans no se n'han adonat, que és el crematori que vol instal·lar Vilassar de dalt, que crec que afecta a Cabrils principalment, però que probablement els vents bufen cap a Cabrils degut a l'emplaçament. Si ve del nord, el vent bufa cap a Cabrils, sí. Però ens afectarà a tots, perquè això no, el vent no es queda a Vilassar. Probablement Vilassar de Dalt serà el que menys rebi i rebrem doncs, Vilassar de Mar, Premià de Mar, Premià de Dalt i fins i tot probablement Cabrera. No tinc els estudis, no he tingut accés als estudis, però el sentit comú que fan servir els pagesos doncs, continua sent un bon sentit. I ens dona l'efecte que aquest és un tema que serà problemàtic. De fet, en el darrer ple ja es va demostrar. I sobretot ho vull lligar-ho amb unes paraules o amb una idea de futur que vostè té sobre el seu propi municipi, no? Sobre el seu municipi, sembla que digui seu, no? Però entenc... Bueno, és el meu municipi perquè visc en aquell municipi, per tant, és el meu municipi. En qualsevol cas, entenguem-ho tots amb el bon sentit de la paraula. És quan un porta les rendes del municipi, doncs, si no se'l fa seu, malament. Per tant, tu has de fer-ho com si fos casa teva i estimar-ho, no?, per poder construir. Aleshores, hi ha aquest tema del crematori de Vilassar de Dalt, que crec que ens ha de preocupar no només a Cabrils, sinó hem de fer pinya a una sèrie de municipis que ens afecten, perquè és una decisió d'aquelles que la pren un municipi, però afecta a un conjunt, a una globalitat, fins i tot pot afectar a una comarca, no? I, per tant, s'hi ha de dir alguna cosa, no? Bé, nosaltres, ja quan en el seu moment ells ens van notificar que posaven el crematori, tanatori, crematori i cementiri en el lloc on el posaven, com a poble veí ens van tenir que comunicar. Nosaltres, en el seu moment, que va ser el 2012, ja vam fer unes al·legacions dient que l'en retiressin perquè estava massa a prop del nostre terme municipal. De fet, estava encara no 250 metres de les primeres cases que nosaltres tenim, no? Bueno, ens van continuar amb la seva. Jo no poso en el que faci Vilassar de Dalt ni el que faci cap municipi. Penso que cada municipi ha de fer la seva i sàpiga per què ho fa. El que passa que nosaltres sí que vam dir que dins del mínim dubte que això pugui ser dolent
per les persones, al mínim, nosaltres direm que no. Nosaltres vam dir que no des d'un començament. Nosaltres vam tenir, després d'aquell ple, que va ser una mica mogut, perquè quasi tothom que va venir era gent que estava en contra de que es posi el crematori on es tenia que posar, en l'altre, l'endemà, Vilassar de Dalt va fer un ple en el que en retirava ja el crematori. Per tant, el crematori l'en retira a 600 metres ja del nostre municipi. A veure, hi ha estudis que després diuen que aquests estudis ja estan derogats. Bé, potser sí que estan derogats, però quan es van fer en el seu moment era per alguna cosa. Que fins a 500 metres en diàmetre pot haver-hi alguna mena de perill. Dic pot haver-hi, perquè hi ha detractors i n'hi ha que estan a favor. Aleshores, si ara ja se separa a 600 metres, a nosaltres ja no ens té que afectar. Per tant, jo crec que Cabrils ha aconseguit ja el que volia, que és en retirar el crematori aquest. En tot cas, ara tindrà problema amb el mateix Vilassar de Dalt, si la gent de Vilassar de Dalt el vol o no el vol, o amb la gent de Vilassar de Mar, amb els pobles que estan al costat. Nosaltres entenem que ja en retirant-lo on l'han enretirat, no ens ha d'afectar nosaltres amb el més mínim. Sí, repeteixo, sí que hi ha estudis que diuen que no hi ha cap problema i en canvi hi ha estudis que diuen que hi ha... I que el radi és més ample, perquè el vent porta les partícules. Però nosaltres el radi, el més restrictiu que nosaltres hem trobat és aquest que dic que són 500 metres. Per tant, a la que està a 600 metres, a més s'ha allunyat bastant més de les escoles. No tenim aquest problema. Està vist que, a veure, hi ha crematoris en altres llocs que funcionen, suposo que funcionen molt bé. Per exemple, el de Mataró. El de Mataró a nosaltres no ens afecta al més mínim, però a un veí sí que ens afecta. Llavors, s'han de posar uns filtres que són caríssims. Clar, depèn del moviment que hi hagi per usar allò, que els filtres s'han de canviar més sovint o menys. Qui em diu a mi que aquells filtres es canviarien? Ja ho sé que potser és demagògia. No ho veig així. Qui m'assegura a mi que aquells filtres es canviaran? A veure, si això està a Mataró, ja s'ho mirarà, suposo jo, l'Ajuntament de Mataró i tota la gent de Mataró. Però estan tocant el nostre municipi, com més lluny, millor. Tot i així, no vull entrar en cap guerra amb Vilassar de Dalt. Hem tingut sempre molt bon rotllo, hem estat sempre molt bé, tot i sent de diferent color polític, no té res a veure, a vegades són les persones. No vull entrar en cap guerra, però repeteixo i torno a dir que Cabrils ballarà pels interessos de Cabrils. El mateix que crec que ha de fer tots els regidors, estiguin a l'oposició o estiguin al govern. Han de ballar pels interessos del seu municipi, que per això s'han presentat encapçalant alguna llista en aquest municipi. Si algú vol defensar els interessos de Vilassar de Dalt, doncs que les properes eleccions se'n vagi a Vilassar de Dalt a entrar a l'Ajuntament, si pot. Però si està a Cabrils, ha de defensar els interessos del municipi de Cabrils i dels cabrilencs, que és el que nosaltres des de l'equip de govern estem fent i continuarem fent. No tocarem més aquest tema perquè jo sí que sóc més beligerant amb aquesta posició. Penso que és un tema, com he posicionat abans, no només jo, sinó col·lectivament els ciutadans han de dir alguna cosa i no només els de Vilassar, els de Cabrils, sinó més municipis tindran una afectació directa o indirecta sobre aquest fet. Aleshores, hi ha llocs per poder fer el crematori, per poder fer aquests actes que potser no creen tant de mal. A Collserola està al mig de la muntanya, la mateixa natura s'encarrega de purificar tots els productes químics que pugui generar i que es puguin traspassar, no? Ficar-los enmig d'una comarca que a més vol ser una comarca, bé, el propi Vilassar de Dalt acaba de crear un centre amb un hotel i tal, posar un hotel que vol ser al costat d'entrada, doncs, queda, però ja no li poso la seva paraula. Jo el que faci Vilassar de Dalt no m'hi penso posar, sempre quan no afecti el municipi de Cabrils. Tornem a Cabrils. Tenim, quan mires a Cabrils, a dalt de tot hi ha el que era la metal·lúrgia. Vostè allà ha vist alguna cosa, no? Que es podria fer. Visualitza alguna cosa que es podria fer, veritat. Sí, de fet, nosaltres estem en tractes amb el Ministeri de la Seguretat Social, que és el propietari
d'allò d'allà dalt, per veure si se li dona un ús diferent ara amb l'aprovació del POUM. De fet, amb l'aprovació del POUM li donem més usos. No que es pugui edificar més, perquè a vegades la gent amb això es confon, sinó que el mateix edifici que hi ha, que no es pot tocar, poder-li donar uns usos més, perquè fins ara només era sociosanitari. Llavors nosaltres hem demanat que pugui ser hotel, universitat, geriàtric, o sigui, donar-li moltes més sortides perquè el puguin vendre millor, perquè si no, només amb un sociosanitari és difícil que el venguin. I a canvi, hem demanat tota la part de baix, que és tota la zona esportiva de la Mútua, que sigui propietat del municipi. Està molt, molt malmesa tota aquesta zona perquè el Ministeri ha continuat amb vigilància tot el que és l'edifici de la part de dalt, però la part de baix ho ha deixat molt abandonat. Està molt malmès, però de tota manera ens agradaria que fos pel municipi per fer allà precisament aprofitar aquell pulmó que hi ha allà verd per poder fer esports de natura, per poder fer 50.000 coses, tirolines, molta cosa així perquè inclús vingui gent de fora per aprofitar aquell espai que és molt gran i està, és part serralada litoral, ja, o sigui, allò sempre serà verd. Per tant, això ajudaria a tirar endavant el municipi de Cabrils. Si arribessin a posar un hotel, això no dependrà, per lo que entenc, de l'Ajuntament, sinó del Ministeri, per tant... Depèn de l'Ajuntament, si posen un hotel en allà. O sigui, el que els dona els usos en allà és l'Ajuntament. Val. Però qui ho ha de vendre és el Ministeri. Per tant, vostès poden... O sigui, el consistori pot incidir en allò que al final sigui... Tota aquella zona, no? Sí. I a vostè li agradaria que hi hagués un hotel, veritat? Sí. Perquè Cabrils té molta gastronomia, sí, però la gent... Té dos hotels, però petitons, té dos hotels petitons. Sí, m'agradaria que fos un hotel, i a més, jo ho veig així, ho veig un hotel. Estan molt a prop de Barcelona, com està a prop de Barcelona, pot ser un hotel preciós, al mig de la natura, inclús té un helipuerto, vull dir que poden anar allà amb helicòpter... Està perfecte perquè pugui ser un hotel i un bon hotel, que a més entenc jo que donaria també vida al municipi, perquè la gent que està allà acabaria baixant al municipi, bueno, comprarien el comerç, entenc que això li donaria molta vida. Jo li feia una petita broma, si aconsegueix això, aleshores vagi a parlar amb Vilassar de Mar i que els hi deixin un tros de platja només per Cabrils, que la puguin... Bueno, Vilassar de Mar és la platja de Cabrils, eh? Ho tinc claríssim. Però no hi tenen... Bueno, millor, perquè quan hi ha problemes és el municipi de Vilassar de Mar que s'ha de preocupar que la platja, si es queden sense platges, són els que han de lluitar. Nosaltres només la disfrutem. Bueno, una mica de broma en aquests moments, sí. També va bé. Bueno, per les nostres xarxes ens han fet arribar una sèrie de preguntes, però... Les concentraríem bàsicament totes amb el tema de l'activitat juvenil, espais lúdics, espais... No hi ha discoteques a Vilassar. Com passa la gent jove? Com veu que ha de passar la gent jove els caps de setmana a Cabrils? Doncs és un problema, perquè la gent vol que Cabrils sigui molt tranquil, que no hi hagi soroll, que no hi hagi música, però s'ha de pensar en els joves i també tenen dret a tenir el seu espai, sempre i quan no es molesti els veïns, això ho entenc. A l'entrada de Cabrils hi ha un lloc que els caps de setmana, bueno, però es fa música i de més. Hi ha hagut molts problemes amb alguns veïns. Per això nosaltres vam fer una ordenança específica per poder donar sortida en aquests espais que fan música i a vegades música en viu, i el descans dels veïns. No ha sigut fàcil. Hem creat una ordenança que la gent que en el seu local vulgui fer música puntual, no, perquè bars musicals no en tenim, però sí que pugui fer música puntual, en viu i així, té que fer una sèrie de coses per evitar molestar els veïns. Clar, poder lligar això ha costat, però estem en bon camí. Estem en bon camí, tot i que hi ha veïns que, bueno, que es queixen només a vegades hasta per sentir una mica de música clàssica, els hi molesta. S'ha de fer content a tothom i això és complicat, és el més difícil. Però bé,
amb una mica d'enginy, jo penso que ens en sortirem. Bé, doncs esperem que les persones que s'han adreçat a les nostres xarxes socials de Mar Televisió doncs es donguin per la resposta feta. Puc afegir? Sí, per favor. Ara hem fet un espai, on ha estat l'espai aquest que t'he comentat abans de la gent gran, sí. Hem fet un gran espai que està al costat del CAP de Sanitat, de Salut, que és Can Batalló, el carrer Can Batalló. Era un espai molt maco, que quedava molt verd, però era molt gran, i allà hem fet un espai de salut. Hem posat dues taules de ping-pong, però pensant en la joventut, també amb la gent gran, però sobretot amb la joventut que tingui un espai, la veritat és que des abans de que s'inaugurés ja hi havia allà grups de nois jugant a ping-pong, per la qual em fa més que contenta i satisfeta haver aconseguit això. Són nanos entre 14, 15, 16 anys que estan jugant allà a ping-pong. A part de que estan fent salut, s'ho estan passant molt bé i no estan fent potser altres coses que no agradarien a alguna gent, no? Hi ha aquest espai, després hi ha dues pistes de petanca, a l'espai aquest que dic de la gent gran, i després hem posat cinc màquines per fer diferents, per fer abdominals, bicicleta estàtica, per fer diferents coses així, per poder fer esport a l'aire lliure. Per tant, hem fet un espai pensant en diferents edats. Hi ha una anècdota que el mateix dia que vam anar a inaugurar, que va ser el dia 23, aprofitant que havia el tió per la tarda, vam anar inaugurant allà, doncs havien ja nanos allà que abans estaven ja jugant i els vaig dir, ostres, molt bé, no?, que esteu aprofitant l'espai, tot i que encara no estava inaugurat, però és igual, continueu, això m'agrada. I van estar jugant allà, clar, es van tallar una mica llavors, però després em van fer una sol·licitud i em van dir que allà, en l'espai que hi ha per fer bueno, abdominals i bicicleta i tot això, faltava una cosa que ells em van dir, falta una cosa que fa així, que llavors és per poder-te penjar i fer estiraments. Diu, si ens ho poséssiu, aprofitaríem també tot aquest espai. I em vaig comprometre que això els hi posaríem. Ja els hi vaig dir amb el pressupost del 2015, perquè el 2014 s'està estirant moltíssim, està estirant-se com un xiclet el pressupost, però el 2015 ho tindrem previst i llavors els hi posarem això que ells han demanat per veure si verdaderament utilitzen també tot aquest espai. I després de jugar a ping-pong se'n van fer una mica d'estiraments o una mica d'abdominals i que gaudeixin d'aquest espai. De fet, Cabrils té moltes activitats per poder, diguem-ne, de dia. El que no té solucionat és a partir de que es fa fosc, no? A partir de l'oci nocturn, sí. Pels joves, no? Sí. Diríem perquè... Això fan... ja et dic que és en aquest centre, en aquell lloc que hi ha a l'entrada del poble, que volem que continuï, però clar, costa lligar-ho una mica amb el descans. Deixaríem muntar una discoteca en alguna zona que fos... Sí, quan nosaltres aconseguim que la part de baix sigui zona industrial, no dic que no, al contrari, perquè està dintre el municipi, només és la carretera, i a tocar amb el POUM, quan això s'aprovi, seria una possibilitat d'allà poder muntar una discoteca, perquè llavors hi ha un espai que no molestaria ningú. Dintre del que és el casc i amb urbanitzacions, no. No, és que a més entre les muntanyes reverbera moltíssim. Per això, i com que Cabrils de fet és una vall, segons on hi ha el soroll, ressona a moltíssims llocs. Ara, en la zona industrial, evidentment que es podria fer. Ens deixeu amb una cosa prou important. El tema de la policia i el tema de que Cabrils anaven a posar càmeres i tot un sistema de seguretat que s'ha posat en marxa, veritat, aquest 2014. Doncs sí, s'ha posat en marxa, hem posat sis càmeres, que de fet són per trànsit, però va molt bé també per saber els cotxes que entren i surten de segons quines urbanitzacions. Aleshores, també hem comprat unes tablets pels dos cotxes patrulla, perquè automàticament, quan han entrat les dades en allà que els han donat els Mossos d'Esquadra de cotxes que poden haver estat sostrets, si amb ells els surt l'alarma en aquestes tablets que porten en el cotxe patrulla, que també surten a la central de la policia, bueno, la seva obligació és anar a seguir aquell cotxe i fins i tot si poden detenir a la persona. Però com a mínim van a seguir-lo a veure, perquè ningú que porta un cotxe sostret va fer alguna cosa bé, no? Entenem que sempre sospitós. Doncs llavors... No sé, n'hi ha fet alguna cosa dolent. Clar, anar cap al lloc a veure on va aquesta persona en definitiva.
han funcionat i estan funcionant molt bé. Falten encara implantar alguna càmera més. La idea era posar-ne 8, però per tema de pressupost només hem pogut posar-ne 2. Però si no aquest any, l'any que ve, miraríem de posar les 2 càmeres que falten, que és més a la zona nord del poble. I bueno, penso que funciona. Els pobles que la tenen, de fet, estan contents. Nosaltres també. És com tot, no? Una cosa nova, pues, s'ha d'adaptar. S'ha d'adaptar a la policia, s'ha d'adaptar a tothom. També vull fer que, o sigui, dir que, per exemple, els cotxes de policia porten també desfibriladors. Aquest any els 2 cotxes de policia ja porten desfibriladors. En total en tenim 4 en el municipi. Un a la zona de la on estan les piscines, el camp de futbol, un altre en el pavelló i després un que porta cada cotxe de policia. I han passat un curset, que de fet això ho sap fer-ho tothom, però tot i així han passat un curset els policies, la gent que està a càrrec del pavelló i gent que està a la part de les piscines i el camp de futbol. Nosaltres que a vegades no fem massa propaganda de les coses que fem, no? Ara estan parlant que a Girona hi ha no sé quants desfibriladors i que els han posat a tot arreu. Sí, i pensem, sí, sí. Nosaltres som un poble només de 7.200 habitants, però ja en tenim 4. Vull dir que estem treballant amb aquest tema, com és amb altres important. Temes, clar. També hi havia la rotonda de, si no m'equivoco, de la benzinera, correcte? Uh-huh. Que està pendent, això es farà dintre d'aquest 2015? La rotonda ja la van arreglar la Diputació, ja vam estar a sobre, la rotonda ja l'han assegurat més, l'han reforçat més, perquè saltaven els cotxes i com que vaig estar buit perquè hi ha la riera, sí. Saltaven els cotxes a baix, això ja s'ha arreglat, s'ha senyalitzat una miqueta més, o sigui, obliga més el cotxe a fer la curva. No hem tingut ja cap problema des de que s'ha fet això, però el que falta és un camí que ha d'anar just on comença on acaba la rotonda fins a Montcabré, on comença Sant Cris, que en allà nosaltres vam demanar ja a Diputació, però ja fa 2 anys d'això també, per això dic que a les administracions les coses van lentes, un camí ampliar la zona aquella perquè per allà baixa moltíssima gent a peu. Molta gent baixa a peu, que vol fer esport i baixen a peu. Però clar, quan arriben a aquell tros, és un tros molt estret, hi ha molta circulació ara per Cabrils, moltíssima. Llavors hem demanat que ampliïn aquella zona d'allà, que de fet ara ens han dit que màxim a l'1 de març estarà fet, quedarà un espai d'un metro 60 per poder passar amb bicicleta i poder anar a peu també. És un lloc que tindran que compartir els ciclistes amb els vianants, perquè la carretera és la que és i no podem desdoblar. Però que penso que serà molt, molt important. Hi ha molta gent que baixa a peu i ho està demanant, a més gent que baixa amb els cotxets, o sigui, és un perill aquella carretera. I això ja ho hem aconseguit. Ara falta que la Diputació ja ho posi en marxa. Ja ens han presentat el projecte, ja ens han dit que a primers de març estarà fet. Així fan com l'institut, jo no vull dir res. Però de totes maneres nosaltres continuarem. Bueno, doncs aquí en política el temps passa molt lentament quan s'està fent les gestions i governant, però a la televisió passa el temps volant ja. I se'ns ha acabat el temps. M'agradaria que felicités l'any nou. Si sé que ha fet la felicitació per internet, la poden veure, però si vol, doncs afegir alguna cosa als doncs sí. Telespectadors, la càmera és per vostè. Doncs sí. De fet, desitjar que hàgiu passat un bon dia de Nadal i desitjar-vos que tingueu un 2015 que es compleixi tot allò que vosaltres desitgeu. Suposo que com tothom, primer esteu demanant salut i ser feliços. Amb aquestes 2 coses penso que ja n'hi ha suficient i ho demano per tots, que tinguem tots molta salut i que aconseguim la felicitat. De fet, nosaltres amb la salut no podem fer gaire, però intentar donar-vos la felicitat, sí, és la nostra feina i és el que farem, continuarem fent, inclús el 2015. Bon any per tots. Bé, senyora Morales, moltes gràcies. Li desitgem també a vostè un molt bon 2015. Gràcies. Que sigui com a mínim amb salut. Si aconsegueix diners de les altres institucions, fantàstic. Lluitarem per això, eh? Però sobretot molta salut, molta felicitat, molta pau i molta esperança. Gràcies. Gràcies per estar aquí, gràcies per atendre la nostra. Gràcies a vosaltres. I bé, senyors, a vostès, l'alcaldessa els ha felicitat l'any. Nosaltres, com no, també els hi volem desitjar molta esperança, que aquest 2015, si fos possible, ens portés una mica més de pau al món, de solidaritat, d'amor. I bé,
En qualsevol cas, senyors, el 2014 ha arribat a la seva fi. Un altre any, tots som més grans i moltes gràcies per seguir-nos. Saben que ens poden seguir també ara en directe a través de la pàgina web que apareix aquí sota o a dalt de la pantalla permanentment i a través de les nostres xarxes de socials, Facebook, Twitter i YouTube. En qualsevol cas, moltes gràcies per seguir-nos i molta bona sort.